Bona tarda, benvinguts a l'últim diàleg del període de setembre-gener, del període crec de setembre 2023-gener de 2024. D'aquí 15 dies començarem amb el nou període, el que passa és que encara no tenim el programa fet, amb la qual cosa no hi ha res. A la web en breu estarà tot publicat i si entreu a la web podreu veure els primers diàlegs que farem, que serà el primer, crec que és el dia 12, si no m'equivoco, 12 és dilluns, no? Sí, doncs el dia 12 comencem i a partir d'allà, cada 15 dies, diàlegs d'història urbana aquí o a l'altra sala, Carreres Candi, i les altres setmanes al Bon Pastor, al Parc Güell, a on toqui. O sigui, tindrem diàlegs pràcticament cada dilluns. Bé, primer, disculpeu l'enrenou dels canvis de sales, que primer ho havíem de fer aquí, llavors es va canviar a Carreres Candi, llavors hem tornat a fer-ho aquí. Disculpeu, espero que no hàgiu tingut problemes i ho hàgiu trobat bé. Amb la qual cosa, si no ho haguéssiu trobat, no seríeu aquí, és evident. Bé, avui tenim un diàleg sobre arqueologia, parlarem de la Bàrcino romana, com sabeu la tenim just a sota, i la podeu visitar si no l'heu visitat. La Núria Romaní, que és llicenciada en Història per la UAP, per la Universitat Autònoma, i és professora lectora de la Universitat Autònoma també, arqueòloga, va fer la seva tesi doctoral precisament sobre el tema que ens parlarà avui, sobre la xarxa viària, segons deia la tesi, al nord-est de l'Espanya citerió. Exactament, l'Espanya citerió, al nord-est, que és la zona que és l'àmbit de Catalunya. Llavors, ha tingut una beca predoctoral en l'ICAC i ha estat a l'Escola Espanyola d'Arqueologia de Roma, i ha fet la seva tesi doctoral, com us deia, sobre això, i és arqueòloga directora de les excavacions de Yeso, i això és la Guissona romana, ella és la directora d'aquestes excavacions, i té un munt de publicacions, sobretot sobre el Puig Castellà de Biosca, a la Segarra, que les podeu trobar fàcilment. Avui ens ve a parlar de la xarxa viària i de la xarxa urbanística de Bàrcino, amb la qual cosa, per mi, que com a arqueòleg també és un tema apassionant, i segurament quan sortim d'aquí tots sabrem una mica més sobre els carrers de Bàrcino i sobre la xarxa viària i les relacions amb el rere país. En fi, moltíssimes gràcies, ja no m'enrotllo més, us deixo amb la Núria, que us fa la seva conferència. Molt bé, moltes gràcies, Quim, per aquesta amable presentació i bona tarda, benvinguts a totes i a tots. És un plaer estar avui aquí i compartir aquests diàlegs d'història urbana que sempre són un èxit de convocatòria, cosa que s'agraeix, diguem, com a orant, i per exposar doncs, un tema que m'apassiona, que m'interessa molt i que, com bé ha dit en Quim, vaig dedicar-hi doncs, la meva recerca de tesi i que també he continuat aprofundint en aquests anys. No en el cas de Bàrcino, sinó que ens referiré sobretot a la recerca que ja vaig fer amb la tesi doctoral, però sí en altres aspectes. La xerrada d'avui, us he posat una mica l'estructura, sapiguem, diguem, sempre quin mal hem de morir, què ens espera al llarg d'aquesta horeta que ve, perquè abans de començar ja veureu que sobretot em centraré, l'objectiu de la xerrada d'aquesta tarda és exposar aquests carrers i serveis viaris, ara aniré explicant què em refereixo amb aquests serveis viaris, de la Bàrcino romana en una llarga cronologia, com veieu. Hem pligat un segle perquè penso que és important també veure aquest segle VI i les transformacions doncs, que té la ciutat en el sentit doncs, dels seus carrers en aquesta data una mica més avançada. Abans, però, m'agradaria fer-vos un petit incís de per què cal que estudiem els carrers de la ciutat romana, per després ja avançar amb la xerrada, explicant 4 cèntims, faré 5 cèntims, diguem, del que és la Bàrcino romana, que segur que tothom més o menys coneix, però per saber on emmarcarem aquests carrers, per veure de quines dades disposem d'aquests carrers, i ja parlar d'aspectes concrets, les seves mesures, com eren les seves calçades i les seves voreres, sobretot a nivell de tècniques constructives, com era la xarxa de distribució d'aigua i de clavegueram que amagaven aquests carrers per finalment tancar amb aquesta evolució una mica constructiva a partir de totes aquestes dades que haurem anat, desgranant al llarg d'aquesta doncs, horeta que tenim per endavant. Però abans de tot,
Per què és necessari o per què o què ens pot aportar l'estudi d'aquests carrers? Segur que molts de vosaltres us imagineu que sobretot el que podem treure és el que veieu aquí, no és Barqui, no, és una altra ciutat italiana, però fins relativament poc els carrers s'havien utilitzat sobretot com un element per restituir la trama urbana ortogonal de les ciutats romanes. Però diem que tot això avança i en realitat els carrers i la seva evolució són una eina que va molt més enllà de reconstruir aquesta xarxa viària perquè ens aporten moltíssima informació que va més enllà d'això. Per què? Doncs perquè són una part clau dins l'urbanisme i un bon espai on analitzar, com veieu, les transformacions, com veieu l'imatge de la ciutat, de com evoluciona al llarg del temps i també els seus habitants. Per tant, un lloc on aproximar-nos també a la societat que va crear i va viure en aquests carrers. D'acord? És un espai que canvia, creix, es monumentalitza i també s'abandona al ritme d'aquesta ciutat i, per tant, és un bon lloc, evidentment, on estudiar aquesta evolució urbana, de com es transforma la ciutat una mica al llarg del temps. Per tant, no parlarem d'uns carrers en general, sinó com aquests carrers van canviant i canviar el seu aspecte, les tècniques constructives i també la seva forma. També ens dona una informació molt important perquè és un espai molt dinàmic, que està en constant transformació. A diferència d'altres tipus d'edificis de la ciutat romana, que potser no es transformen d'una manera tan freqüent al llarg del temps, imaginem-nos quants cops es podia modificar un temple o fins i tot unes termes i pensem quantes vegades fins i tot els carrers d'avui en dia es pavimenten, es canvien, es posa fibra, es treu fibra, que tots ho hem experimentat a les nostres carns. Per tant, aquests problemes tècnics. Perfecte, tot bé. Coses del directe, que diuen. Doncs, com us deia, és un espai en constant transformació. Per tant, podem detectar subtils canvis en la transformació d'aquestes ciutats molt millor que en d'altres edificis o complexos constructius. I us he posat un exemple de Gesso, que és pràcticament casa meva, per veure, per exemple, aquí la seqüència de pavimentacions que té un carrer a vegades en menys d'un segle. D'acord? A més, és, com us deia, un espai molt social, que reflexa els canvis ideològics dels seus habitants, que són els que el construeixen, el reformen i el canvien. I, a més, és un espai molt transversal. Per tant, és un lloc on apropar-se a gent de totes les classes socials que compartien aquest espai. La societat romana és una societat molt pública, que té una dimensió molt pública i, per tant, també els carrers ens donen informació d'aquest aspecte. Us he posat la sèrie Roma, que segur que molts de vosaltres coneixeu, i aquest ambient, no?, que també ens poden donar els carrers i una informació que, diguem, no hem de desestimar a l'hora de fer recerca. Val? Per tant, no anirem tan enllà amb el cas de Barqui, no?, perquè la informació que tenim, com veurem, és relativament escassa, però enfocarem aquest estudi es va enfocar, i això és el que us exposaré, des d'aquests tres pilars fonamentals. Pensant que cada carrer és únic, té unes característiques específiques, però sempre formant part d'un entramat urbà i, per tant, en consonància amb la resta de carrers. A més, el carrer no és només l'espai que veiem, de la calçada, la vorera, les façanes, fonts i altres elements, sinó també té una altra part amagada en el subsol, que són totes aquestes xarxes de serveis que tenen molt a veure amb l'aspecte també que tindrà la part superficial. Per tant, són dos elements interdependents i que per estudiar bé i en profunditat aquests carrers cal que ho tinguem en compte. I, a més, la diacronia. Quan diem com són aquests carrers de la ciutat, hem de pensar que els carrers són de moltes maneres al llarg del temps. Per tant, també és important doncs, estudiar-los al llarg del temps i veure com es transformen al llarg dels segles. D'acord? Posant les bases una mica d'aquesta qüestió, 4-5 cèntims, com us deia, sobre la Barquino romana. Sabeu que és una ciutat que és fundada com a colònia per August, cap al 15 abans de Crist, en aquesta reestructuració provincial d'Hispània que porta a terme doncs, el primer emperador. És una ciutat molt petita
i una molt petita, de 10 hectàrees, en un important enclavament de comunicacions i econòmic que farà que aquesta situació i aquestes petites dimensions que sigui una ciutat, diguem, amb un aparell de públic administratiu sobredimensionat per la petitesa, diguem, o en relació amb la petitesa que tenia la pròpia ciutat. I això ho veurem reflexat també en els propis carrers, diguem, aquesta ciutat que tenia també un paper de representació de Roma i un paper administratiu important. Està situat en una topografia molt suau, d'acord, amb dos petits turons que la marquen, però en general una topografia suau, a davant del mar, d'acord? I a nivell urbanístic, segur que tots heu vist aquesta planta, la topografia i, diguem, la seva ubicació li permet, doncs, desenvolupar-se amb una xarxa de carrers força ortogonal, amb 25 ínsules, ja veieu que de mides i dimensions molt, molt diverses, i ja fetes, diguem, des del moment fundacional, sembla. També de la fase inicial de la ciutat tenim el famós temple que també segur que tots coneixeu, que estava, doncs, al voltant del fòrum, que ja veieu que també està molt sobredimensionat respecte a la ciutat. Un fòrum que malauradament no sabem exactament quins edificis públics tenia, que segurament devien ser els habituals. Moltes de les cases que després es desenvoluparan ja daten d'aquesta primera fase fundacional i també hi ha una mica més endavant, tenim les termes del carrer Sant Miquel, unes termes públiques que coneixem també a través de l'epigrafia, que es van construint ja a mesura que la ciutat, doncs, va avançant la seva evolució. Teniu aquí una mica de representació dels principals elements. Tenim una muralla fundacional que després es refà també més endavant al segle III i tenim també, de fet, estem gairebé a sobre d'un dels principals elements que coneixem de la ciutat, que és un barri industrial, aquest barri industrial que està actualment sota la plaça del Rei. Coneixem, doncs, una tintòria, una folònica, espais, doncs, de tintat i de netejat diguem, de la roba. Coneixem una indústria de vi, també una indústria de salons, per tant, amb un potent paquet industrial també que té la ciutat, que indicava també la seva importància econòmica. Sabeu que la ciutat va evolucionant i sobretot a partir del segle IV, V i VI, especialment, la ciutat es transforma i coneixem sobretot la seva conversió com a ciutat cristiana amb aquesta zona mateixa de la plaça del Rei, aquest complex, doncs, episcopal i també, doncs, del comes visigot, per tant, del principal poder d'aquell moment, que ja veurem que canviarà molt també l'aspecte i l'organització dels carrers en aquesta fase. També una mica abans tenim les grans domus de segle IV, que també es aniran repartint per aquesta ciutat, potser l'exemple més significatiu, la domus del bisbe Caçador, d'acord? Per tant, aquest serà una mica quatre, diguem, pinzellades d'aquesta Barquino romana, que és on emmarcarem els carrers que veurem avui en dia. A l'hora de plantejar-me la meva recerca dins la meva tesi doctoral, vaig adonar-me que en realitat no s'havia fet mai un compendi de tots els carrers o tots els trams de carrers que s'havien conegut arqueològicament. Ara els heu vist passar, diguem, aquí molt ràpidament, i la primera tasca que vaig fer va ser intentar, a través, doncs, de memòries d'excavació, també notícies antigues i altres tipus d'informació, recopilar totes aquestes dades per fer-ne, doncs, un petit catàleg que em servirà, doncs, em va servir per fer el seu estudi en el seu moment, les dades, doncs, del qual avui us exposaré, però també com una eina, com un element, doncs, d'informació important de consulta. Per tant, amb això es van identificar 11 trams de carrer diferents, localitzats, que pertanyien, però, només a sis carrers diferents. Ja veureu que més d'un pertany, doncs, o diferents trams pertanyen a una mateixa via, i és gràcies a això, doncs, que es va poder fer aquesta recerca. Ja veureu que la informació que tenim és relativament parcial, per la quantitat de coses que coneixem de la Barquino romana, però tot i això ens ha donat informació molt interessant, com veureu. Potser una de les... Aquí ho tenim situat una mica en la ciutat romana, aquí marcats en vermell els trams de carrer que es coneixen arqueològicament. Potser el conjunt millor conegut és tota aquesta zona, doncs, de la plaça del Rei, que tenim, doncs, tres carrers
tres càrdines, que veieu aquí, i l'Intervalum, aquest carrer que encerclava la cinta murària de la ciutat pel seu interior, com un pas de ronda, però també altres fragments dispersos. És especialment important aquesta zona perquè la coneixem ja des dels anys 30 i sobretot amb excavacions contínues des dels anys 40 fins als 90, però una de les informacions més importants que ens dona va ser precisament l'excavació de tota una seqüència de gairebé 3 metres de potència de paviments de carrers en la zona de l'Intervalum, cosa que ens dona informació diacrònica de com es transformen les seves pavimentacions. Per identificar a quina via pertanyien, va ser molt important també l'estudi que s'havia fet prèviament des dels anys 60, i després, més endavant, als 2000, sobretot gràcies a les aportacions des d'aquí del MUBA i també de la Julia Beltrán de Heredia, que va fer una recerca molt important a nivell urbanístic, que vam poder identificar a quin carrer pertanyia cadascun d'aquests trams de la ciutat romana dispersos. En el fons és com un petit puzzle, no?, que aquesta xarxa viària que ja s'havia estudiat ens va permetre encaixar les peces en aquest espai. També tenim pervivència d'aquests carrers. Tenim pervivència al carrer del Bisbe, al carrer Ciutat i carrer Regomir del Decumanus Maximus de la ciutat, aquest que creua. També tenim traces i, diguem, pervivència en el parcel actual, que això també ens va ajudar en el seu moment a fer propostes de la ubicació d'aquests carrers i també d'altres carrers més secundaris. I tots aquests s'ha confirmat arqueològicament que realment passaven per aquesta zona d'aquí, del carrer Sant Miquel i, finalment, un altre Decumanus que agafa l'antic carrer Sant Domènec del Call i carrer Palau. Per tant, tenim tota aquesta informació i també la pervivència del parcel·lari en la ciutat d'avui en dia, que gràcies també a aquesta, diguem, investigació arqueològica hem pogut saber quins són d'aquests carrers que han perviscut, els que tenen origen romà i els que no. Ja entrant una mica més en matèria, per no extendre'm massa en aquesta fase inicial, començarem, aquí teniu la superposició del parcel·lari de la ciutat romana i el parcel·lari actual i la coincidència d'aquestes vies que us comentava abans. Per ja entrar pròpiament en els resultats d'aquest estudi, ja veureu que tota la part, diguem, pròpiament d'urbanisme i d'estructura de la ciutat ja em planto aquí i ja l'he deixat una mica per explicada, perquè ara em centraré sobretot en aquests aspectes més, diguem, de tècniques constructives i d'evolució de l'aspecte d'aquests carrers al llarg del temps. I una de les primeres coses que m'agradaria fixar-me és les amplades que van tenir aquests carrers. Gràcies a l'estudi es va poder comprovar que va existir una certa jerarquització de les mesures dels carrers i es va veure, per tant, que aquests carrers principals, aquest Cardo i aquest Decumanus que us comentava abans, que han perviscut molt en el parcel·lari, eren carrers molt amples, de 42 peus romans, per tant, uns 12 metres d'amplada, uns carrers, i també la resta, que ja veureu que són carrers realment sobredimensionats en qüestió de mides per una ciutat tan petita, de 10 hectàrees. Per tant, vam veure que els carrers principals, aquests dos, eren més grans. Els altres, la resta de carrers, tant carrers, diguem, nord-sud com est-oest, eren lleugerament més petits, però igualment molt grans, al voltant dels 9 metres i mig. Veureu algunes excepcions, però com a norma general eren aquí, estaven aquí, i d'altres, com l'Intervalum, una mica més estrets, al voltant de 7 metres i mig. Com us deia, la mida d'aquests carrers segurament també tenia a veure amb aquest potent aparell administratiu de la ciutat i amb una voluntat, diguem, d'efecte escenogràfic. Penseu que a nivell de mitjana, si parlem de ciutats d'Hispània, són els carrers normalment de moltes ciutats estan sobre els 6 metres i mig, entre els 3 i els 6 metres, i tenim carrers de 12. Sí que és veritat que tenim altres ciutats, però són dues ciutats, Augusta Emèrita, capital de la província lusitana, que té carrers de 12 metres, o la Itàlica, ja sabeu, la Seu, o la mare que va veure néixer dos dels emperadors de Roma, que tenen carrers brutalment grans de 12, 16, 18 metres.
però pensem que Varkin és una ciutat petita, que no és capital, diguem, de província ni de conventus. Per tant, veiem una mica aquesta dimensió dels carrers sobrerepresentada dins les mides de la ciutat. Molt més grans, per exemple, que Cartago Nova, que tenia uns carrers entre 3-4 metres i mig i era capital doncs, de conventus. Per tant, també és un element a tenir en compte, aquestes mesures dels carrers de Varkin. No? Hem canviat de ciutat, suposo que us n'heu adonat, i sobretot això ho faig perquè passem una mica al següent tema, que és com eren aquests carrers de Varkin, no, com eren les seves calçades, com eren les seves voreres, quin aspecte tenien. I us poso primer Pompeia per veure que són una mica exactament el contrari. Quan ens imaginem carrers de la ciutat romana, no ens hem d'imaginar sempre carrers així. Sí que és veritat que molts carrers de moltes ciutats eren enllosats, però molts altres no, i el cas de Varkin era precisament aquest. Varkin, al llarg de tota la seva vida, tot i ser, com hem dit, una ciutat diguem, tan escenogràfica i tan potent a nivell administratiu, va tenir al llarg de tota la seva vida carrers pavimentats amb terra, que es anaven diguem, sobreposant amb el temps i es anaven reparant i reconstruint una sobre l'altra, com us he dit, fins a arribar a vegades a fer carrers doncs, amb 2 metres de potència de pavimentacions sobreposades. Per tant, no ens imaginem els carrers de Varkin com els de Pompeia, sinó us he posat dues imatges de dos paviments que estan precisament aquí a l'intervalum doncs, d'aquí sota, d'aquí la plaça del Rei, que són, ja veieu, bàsicament carrers pavimentats amb terres, amb sorres, amb graves de diferent granulometria molt compactades i que es anaven sobreposant diguem, al llarg del temps. Entre aquests materials també detectem altres tipus doncs, de materials. Us he posat una mica de síntesi de com són. Tenim sempre una matriu, com us deia, doncs, a vegades argilosa, amb terra sorrenca, barrejades doncs, amb altres materials, calç, grava, també argila, carbonets o cendres, i també, encara que ens sembli sorprenent, moltes vegades material residual. És a dir, en molts d'aquests carrers que trobem fragments de ceràmica, però en gran quantitat, restes de fauna, d'animals, o sigui, deixalles, fragments de vidre o runa constructiva, trobem a vegades fragments de pintura mural, de morter de calç, de material constructiu ceràmic, de teules, d'ímbrics, d'altres materials, que segurament ara que parlem tant sempre d'economia circular, de les 3 R's del reciclatge, ja en època romana, no per una voluntat, diguem, de preservar el medi ambient, però sí per una voluntat, diguem, d'economia de materials. Ja es feia i ja existia, i això ho detectem en coses, diguem, tan petites com en aquestes pavimentacions de carrer que us comentava. El que fa, diguem, en aquesta evolució dels carrers, una altra taula que sintetitza una mica el que us vull explicar ara, una de les meves voluntats amb aquest estudi va ser precisament veure això, com si hi havia freqüències de pavimentacions i repavimentacions en èpoques determinades, com eren aquestes, si es transformaven, i malauradament, com us deia, en el cas de Varkin, la informació, sobretot estratigràfica d'aquests carrers, a vegades és molt escassa. Penseu que molts carrers els coneixem per excavacions antigues o excavacions, diguem, més o menys preestratigràfiques, que es diuen, per tant, no tenim registre a vegades de tota l'estratigrafia que formava aquests carrers, però és precisament gràcies, ja veieu, aquesta zona doncs, de l'interval on us deia, d'aquí la plaça del Rei, que s'ha pogut establir una mica una freqüència o unes dinàmiques de pavimentació segons les èpoques. També vam veure que aquests materials residuals, pel que fa a la composició d'aquests paviments, són una mica més freqüents en les fases més avançades de la ciutat, sobretot cap a segle IV, V i VI, cosa que també té a veure amb la pròpia dinàmica doncs, de la ciutat, a vegades amb zones abandonades o zones amb runes i, per tant, més disponibilitat d'aquest tipus de materials. Pel que fa diguem, a la freqüència d'aquestes repavimentacions, ja hem dit doncs, que serà que Varkin no tindrà aquests carrers doncs, amb terres compactades al llarg de tota la seva vida, ja sembla des del moment inicial de la ciutat,
I a partir d'aquesta època hostal, la ciutat creix, evoluciona. Ja sabem que al segle II i fins i tot al llarg del segle III, Barqui no té un múscul econòmic molt potent i, per tant, això també reflexa en la quantitat de repavimentacions d'aquestes vies. Vam detectar que a les fases més inicials, quan es dona aquesta freqüència de repavimentacions més freqüent, són, diguem, els carrers es repavimenten més sovint. Pensem que la repavimentació i el manteniment dels carrers depenia del govern municipal, de l'Ajuntament del moment, diguem, d'aquest ordo de curionum del moment, que era qui estava encarregat de fer aquestes tasques, de mantenir-los en bon estat i de repavimentar-los quan fos necessari. Per tant, sobretot fins a primera meitat del segle III, hem fet una mica d'estadística amb la zona de l'intervàlum, tenim que més o menys cada mig segle, cada 50 anys aproximadament, es fan 6 pavimentacions de la via. Penseu ara cada quant es repavimenta els carrers. També hem de tenir en compte que són carrers amb materials sols, per tant, segurament necessitaven un manteniment molt més constant que els que estaven fets amb lloses, i això també és un factor a tenir en compte. En canvi, a partir de segona meitat del segle III i el segle VI, veiem que molts carrers deixen de pavimentar-se. Perdoneu, deixeu-me que us ensenyi una petita seqüència d'aquest petit tros d'intervàlum que es va excavar sota la Pia Almoina, que veieu aquí en el racó, i aquí veieu una mica aquestes seqüències de pavimentacions marcades en aquesta petita secció que us comentava aquí. En aquesta fase més avançada, com us deia, de partir del segle III i fins al segle VI, baixen en picat aquest manteniment dels carrers i les seves repavimentacions, cosa que segur que té a veure, i aquí novament ens parla de què li està passant a la ciutat i què passa també en aquests habitants i en aquest govern municipal. Tot i que, com sabeu, Barqui no serà, diguem, una ciutat amb una dinàmica constructiva potent fins a una data força avançada. Però en aquesta fase veiem que alguns carrers deixen de mantenir-se, deixen de fer-se noves pavimentacions, i en el que es mantenen, sobretot aquí a l'entorn de la plaça del Rei, veiem que és un cas molt clar de manteniment, cau la freqüència, diguem, de cada 50 anys tenim una mitjana d'una pavimentació. Per tant, veiem també aquest canvi de dinàmiques important, sobretot no podem extrapolar perquè les dades són molt parcials i d'aquesta zona de l'intervàlum de la plaça del Rei, però com a, diguem, idea general, vaig pensar que era interessant detectar-ho. Hem parlat de carrers i de pavimentacions, de les calçades, i ara fixem-nos, si us sembla, a les voreres. Els carrers, diguem, de la ciutat romana també tenien espais especials dedicats al trànsit rodat i d'altres pels vianants, i els carrers de Barqui no sabem, almenys alguns d'ells, que van tenir voreres. No ens hem d'imaginar, però, voreres generalitzades en tots els carrers. De nou, les dades són molt parcials. Només hem detectat en 4 trams de carrer, que són els 4 que veieu aquí, novament a la plaça del Rei, una zona de l'intervàlum i altres 2 carrers. Tenim trams on s'han localitzat zones de vorera. Tot i això, no tots els carrers en van tenir, segurament. Pensem que en època els carrers de la ciutat romana tenien voreres molt canviants, voreres que a mesura que es repavimentava i es reformava el carrer a vegades apareixien i desapareixien, a vegades canviaven el seu aspecte i a vegades també canviava el seu tipus de pavimentació. Per tant, ens hem d'imaginar només voreres en determinats trams d'aquests carrers i moltes vegades no en tota la seva llargada, sinó en zones específiques, que és el que veiem una mica amb la documentació arqueològica que us ensenyo aquí. Per tant, sí que tenim ciutats romanes que es coneixen
diguem, voreres generalitzades per tots els carrers, per tota la xarxa viària de la ciutat. Mèrida, de nou, Auguste Mèrit és un clar exemple. En el seu programa inicial es van fer voreres en tots els carrers, però Barquino no va ser aquest cas. Per tant, tenim carrers molt amples, però amb pavimentacions senzilles i amb voreres puntuals en zones determinades que a vegades en determinades èpoques apareixen i es construeixen i en funció de com evolucionen els edificis del seu voltant que flanquejaven amb aquestes voreres, poden també desaparèixer o canviar el seu aspecte. Aquí els tenim una mica, aquesta representació en 3D que ens ha ofert aquesta app del Servei d'Arqueologia de Barcelona, del Barquino 3D, que representa bé aquests carrers amb terra, amb voreres, potser en molts casos també pavimentades amb terra, i en alguns trams veiem porticades, que això també és un fet constatat arqueològicament. Potser aquí s'han generalitzat massa aquestes voreres perquè segurament molts carrers potser no en van tenir o no en van tenir en tota la seva extensió, com us comentava. D'aquests quatre trams de vorera que s'han localitzat, un element curiós és que tots ells eren porticats. Tot i això, pensem que molts d'ells no van ser porticats i que molts carrers no en van tenir, com us comentava. Tot i això, en cap cas podem parlar de porticats generalitzats, com us comentava, perquè en moltes vies, per exemple, s'ha vist que hi ha un tram de carrer determinat que té porticat i la resta no. Per tant, penseu aquesta qüestió, diguem, de variabilitat. També hem vist que les voreres tenen mides molt variades. Aquestes que hem documentat, que van a vegades des dels 2,5 metres, a vegades al 1,30 m. Per tant, una cosa que reafirma una mica aquesta idea que mai es va implantar una xarxa de voreres porticades i unitàries per totes les vies de la ciutat. També les tècniques constructives. Aquí en tenim dues. Veiem les tècniques constructives de les voreres. A vegades eren fetes amb bases de pedra i, diguem, potser columnes o elements de fusta que sustentaven aquests petits porxats de zones determinades. I en un altre cas, per exemple, el cas de l'Intervalum de la zona del carrer Vinyó, s'ha localitzat que era una base feta amb opus caem antiquium i a sobre directament les bases per col·locar aquests elements sustentants, possiblement de fusta també en aquest cas. Un altre element, aquestes tècniques constructives, que ens reafirma aquesta idea, que són espais canviants i no generalitzats en tots els trams de la ciutat. Per què en tenim en alguns trams i en d'altres no? Com us deia, va molt en relació amb l'edifici que flanquegen. Per exemple, tenim documentat arqueològicament, en aquest cardo de la plaça del Rei, un porticat, el veieu aquí, relacionat molt amb aquesta quetària, amb aquesta indústria de salaons, que segurament coneixeu, i per tant un pòrtic molt relacionat amb aquesta activitat productiva. Penseu que hi ha determinades indústries que necessiten d'espais d'assecat o d'espais, sabem per exemple dels folones, d'aquests que es dedicaven a la tintoreria a Roma, que tenien un permís especial per ocupar el carrer, per assecar els seus draps. Per tant, és lògic que per exemple certs espais industrials tinguessin aquests pòrtics, que eren de carrer però segurament en feien algun ús, i així ho tenim documentat en aquest espai de la quetària, com us comentava. També a vegades relacionats amb cases, per monumentalitzar una mica la seva zona d'influència, i aquest podria ser el cas d'aquesta domus del carrer Avinyó, que ja sabeu que està visitable, que no té el seu accés per la zona de l'Intervalum, però sí que veieu aquí, veieu el meu cursor, dos peces d'aquest porticat que segurament encerclaven aquesta casa. Per tant, ja veieu aquestes voreres molt canviants i puntuals dins la ciutat romana. Hem vist com són... No veieu el cursor, m'han comentat. Perdoneu. Sí. Ara sí? Vale, perfecte. Bé, abans, les dues peces d'aquest porticat, això és la façana del carrer, les dues peces del porticat relacionat amb aquesta domus del carrer. Ara sí, tot més clar.
Penseu que estem sempre en coses molt fragmentàries i a vegades imaginar-se el complet és complicat, eh? Ho entenc. Pel que fa als serveis, per tant, aquesta part amagada dels carrers, que ja us he dit que està interrelacionada amb la part visible, també en tenim evidències en el cas de Barqui, no? Ja hem comentat, diguem, com ara tenim doncs, els nostres serveis principals que passen per sota dels nostres carrers, parlem de gas, de llum, de fibra, també compartim amb ells dos elements essencials que eren les xarxes de distribució d'aigua i la de clavegueram, d'acord? Sabem que la ciutat de Barqui va disposar ja des d'època fundacional del subministrament d'aigua amb un, no sé si dir aqueducte o aqueductes, no sé si coneixeu el debat, s'està discutint o hi ha diferents interpretacions, però de si va ser un o van ser dos, però bé, el que és, diguem, clar és que la ciutat va tenir, segurament des dels seus moments fundacionals, com a bona colònia doncs, augustal, amb aquest paquet, diguem, de representació tan important, un sistema d'aprovisionament d'aigua amb aqueducte i, per tant, segurament d'una xarxa d'aigua corrent que discorria pel seu subsol. Segur que coneixeu les restes doncs, de les dues entrades de l'aqueducte que es feien per la zona nord-est i, malauradament, de la xarxa de distribució d'aigua dins la ciutat en tenim molt poques evidències. Com us deia, s'havia fet ja una primera interpretació per part d'Isabel Rothheimer-Meyer d'aquests aqueductes de Barqui, no? Que recentment doncs, han reformulat o han renovat o han proposat doncs, elements nous, la Carme Miró i Héctor Orenco, i gràcies a les seves recerques ens han fet una proposta de com era aquest sistema de distribució dins la ciutat. Per tant, aprofitant també en alguns casos la xarxa viària com a canal, diguem, de distribució d'aquests elements. Tot i això, sabem segurament del cert que la ciutat va tenir una distribució de xarxa corrent en canonades de plom. En tenim, crec que, tres o quatre fragments dispersos per tota la ciutat i, malauradament, cap dins aquests carrers. Però el fet que existissin i que en tinguem, segur que hi va haver aquesta xarxa d'aigua corrent i va discórrer pels seus carrers. Un dels elements més significatius que Miró i Orengo van posar també sobre el seu estudi és, ara sí que veieu el cursor, aquesta estructura que veieu aquí, aquesta claveguera que s'havia considerat, que ara s'ha reinterpretat com diguem, aquest canal de la Palma de Sant Just, que coneixem sobretot a través d'excavacions doncs, antigues i d'aquesta aquesta representació del 1928. Ja veieu que sembla, diguem, per al seu aspecte, una claveguera, però té elements que sembla, doncs, que gràcies també a les noves interpretacions de Miró i Orengo el podem incloure dins la xarxa de distribució d'aigua de la ciutat. Per tant, per la seva ubicació en un punt molt alt i per la seva relació, diguem, amb altres elements i la seva conducció, ja veieu, cap a aquesta zona més sud-oest de la ciutat, sud-est de la ciutat, perdoneu, on hi ha tota una zona de termes, ells proposen, crec que amb molt encert, que es tractés doncs, d'un canal de distribució d'aigua fet amb obra, no pressuritzat, per tant no amb canonades de plom, i que portés aigües possiblement diguem, sobrants o diguem, ja pluvials, no, diguem, no aigües grises ni negres, cap a aquesta zona baixa de la ciutat i cap a aquesta zona de banys. Aquest canal precisament coincideix o discorre per un dels decumani de la ciutat, aquest que trobem a la Palma de Sant Just, que també us havia comentat doncs, que estava porticat. De la resta del sistema de distribució, doncs, un interrogant gegant. No sabem com era ni com es distribuïa, segurament amb canonades de plom, ja us he dit que se n'han documentat, i potser un dels elements més interessants en aquest sentit és que dues d'aquestes canonades de plom estan relacionades amb cases del segle IV, d'acord? Per exemple, aquesta casa de la Domus del bisbe Caçador. O sigui que
Una cosa que també es confirma a través de l'aqüeducte, Barquino va mantenir la xarxa d'aigua corrent fins a una data molt avançada, cosa que no és habitual en moltes ciutats romanes. Penseu que són elements que necessiten un manteniment molt constant i quan la ciutat no ho porta a terme, deixen d'estar en ús. I el cas de Barquino en aquest sentit és excepcional perquè tenim una pervivència de l'aqüeducte almenys fins a una data molt avançada. Alguns autors proposen que gairebé fins al segle VIII, al segle X, d'acord? Per tant, això també s'ha de tenir en compte. Si en canvi tenim moltes evidències de l'últim tram d'aquesta fase de distribució que discorren, com us deia, per sota dels carrers de la ciutat. I és molt conegut i molt abastament el sistema de clavegueram. Va molt en relació amb el fet de tenir aprovisionament amb aqüeducte. Fa que hi hagi una presència constant d'aigua molt important a la ciutat, per tant, aquesta aigua que és consumida i que arriba a la ciutat s'ha d'evacuar. I per tant, hem de tenir tota una xarxa de clavegueram extensa a la ciutat per eliminar aquesta aigua un cop usada. Sabem també a través de la informació arqueològica que ens han donat l'excavació d'aquestes diferents clavegueres, que era una xarxa que es va implantar, ja sembla, des dels primers moments de la ciutat, per tant, en aquesta fase augustal, i que almenys va perviure fins al segle V i VI després de Crist, quan ja es comença després a desconfigurar. Això ara ho anirem veient. És una xarxa jerarquitzada, que estava estructurada, diguem, a través dels carrers de la ciutat, gairebé tots els carrers, almenys arqueològicament, dels 7 carrers que hem localitzat, com us deia, 6 tenen clavegueram en el seu subsol, que circula per la zona axial, per tant, per l'eix central d'aquesta ciutat. Evidentment, el pendent que seguien, diguem, seguia l'orografia del propi turó, per tant, des d'aquesta part central, que tenia una mica més de pendent, cap als laterals, i aquestes clavegueres, que com us deia, estaven tant en Decumanus com en Decumani com en Cardines, per tant, tant els carrers que van nord-sud com els est-oest, portaven l'aigua cap a les zones d'un fossar, un fossat exterior que tenia i que resseguia la cinta murària i aquesta cap a aquesta zona sud-est, després cap al mar, pensem. Però amb aquesta estructura d'aquest fossar que també s'ha localitzat en alguns llocs. L'últim excavat en la zona de Sostinen Navarro i molt ben excavat i molt ben estudiat recentment. Per tant, imaginem-nos, diguem, a sota d'aquests carrers, una xarxa de clavegueres de diferents mides. Les clavegueres principals d'aquests carrers, de mides majors, ja veieu aquí en aquesta taula, algunes entre 60 i 65 centímetres i els altres gairebé la meitat. Aquí veieu aquesta del Cardo Maximus, per exemple, i després tota una xarxa de clavegarons secundaris que venien de les cases, edificis i indústries del seu voltant que anaven a abocar el seu contingut, aquestes aigües grises i residuals i negres en aquestes clavegueres principals. Tenim evidències, per tant, de les dues coses arqueològicament. Com són constructivament aquestes clavegueres? Ja veieu que són clavegueres, diguem, arquitravades, és a dir, amb secció quadrada, aquí en veieu alguna. Són clavegueres que circulen subterràniament, però no una fondària molt accentuada. Aquí tenim, moltes vegades molt superficials, per tant, relativament a prop, almenys aquestes primeres fases urbanes de la superfície dels carrers. Veieu que les soleres estaven fetes molt sovint amb teules. De fet, en aquesta xarxa de col·lectors principals, gairebé de tots els que coneixem, gairebé tots estan fets amb solera de teules. L'amplada depèn de si utilitzaven una teula per la solera o dues, com ja deveu haver, diguem, deduït. En els casos que és més ample són dues teules i en els casos que és més estret és una. Les parets estaven fetes moltes vegades amb murs de maçoneria, a vegades
unides amb morter de calç i a vegades no, i aquí no tenim conservada, aquí veieu doncs, que és simplement una Posca Mentitium, en aquest cas un dels carrers que es troba aquí sota la plaça del Rei, el que es coneix doncs, com a Cardominor 3, i amb les parets, com us deia, a vegades també d'Opusca i Mentigium. La coberta, que aquí no la veieu conservada en cap dels dos casos, perquè és la primera cosa també doncs, que es perd i que es recupera, estava feta amb lloses, simplement, amb lloses moltes vegades de pedra de Montjuïc, a vegades més retallades, heteromètriques, a vegades molt irregulars, però molt unitàries. Aquesta unitarietat del projecte constructiu o de les tècniques constructives ens fa pensar que és un projecte, diguem, de la ciutat, un projecte doncs, finançat pel govern municipal i que implanta en tota la xarxa de carrers un sistema de clavegram complex i unitari en aquesta fase doncs, inicial de la ciutat i que perviurà al llarg doncs, dels segles. Com us deia, aquí veieu un parell de seccions d'aquestes clavegueres, que són bàsicament, com us he dit, arquitravades, amb secció doncs, quadrada o rectangular, aquí restes d'algunes lloses, i també tenim, aquí veieu dos exemples, embornals, per tant, sistemes de connexió entre la superfície del carrer i la claveguera. No sempre hi són, perquè penseu que eren molt superficials, per tant, l'aigua que pogués circular per sobre del carrer, que també penseu que eren de terra, per tant, molta aigua no devia circular d'una forma, diguem, lliure, però estaven molt superficials, per tant, segurament en algunes fases no necessitaven, no tots necessitaven aquests embornals per evacuar les aigües. Tot i que no s'ha pogut determinar arqueològicament, ens hem preguntat si això o aquests sistemes d'introducció, en algun cas se sap arqueològicament, per exemple, aquest cardo de la zona de l'Ajuntament, aquest que veiem aquí, que s'introdueix en una fase més avançada. I això pot tenir a veure també amb aquest recreixement que us deia massiu que tenen els carrers. A mesura que s'hi van sobreposant pavimentacions, cada cop aquestes clavegueres estan més en sota. Per tant, seria lògic que, com més en fons estan, busquessin sistemes de connexió i introduïssin en fases més avançades aquests sistemes d'embornal o de registre per accedir doncs, al canal i també per evacuar diguem, les aigües. De la xarxa de clavegueres secundàries, aquí us he posat la planta doncs, de la zona de la plaça del Rei, especialment important perquè és una zona industrial, per tant, va tenir moltíssimes clavegueres que es van anar succeint en el temps, en tenim moltíssimes evidències. Com ja podeu pensar, a nivell constructiu eren molt més variades i molt més, no tan homogènies com en aquestes clavegueres principals del carrer. També lògic pensant doncs, que són clavegueres que segurament en construïen privats o no sabem fins a quin punt amb intervenció no, o control del govern municipal, però segons les necessitats de cadascun dels propietaris. El cas de Barqui no és interessant perquè tenim una refacció d'aquestes clavegueres al llarg del temps i molt contínues, almenys fins al segle III, IV i a vegades V, d'aquestes clavegueres que es van connectant a la xarxa principal doncs, de sanejament de la ciutat. Parlant una mica i pensant en l'evolució d'aquesta xarxa de sanejament, tenim evidències a través dels carrers i les seves pavimentacions que aquests sistemes de clavegueram es van mantenir al llarg del temps. Tenim constantment talls i retalls en aquestes pavimentacions per anar a assolir aquestes clavegueres i segurament netejar-les, reparar-les quan fos necessari. Hi ha dates molt avançades, ja veieu entre els segles IV, V i VI. Tenim, per exemple, també detectat arqueològicament aquí a la zona de la plaça del Rei la refacció de col·lectors de carrer, o sigui, a través dels materials que s'han trobat entre el propi parament dels murs, tenim materials tardans que ens indiquen que en un determinat moment es van recréixer i es van reformar, per tant, una preocupació de la Barqui no encara d'aquest moment per mantenir la seva xarxa en funcionament. També escomeses secundàries, o sigui, aquests clavegrons secundaris que cada cop tenen més pendent perquè tenim aquest recreixement massiu dels carrers, per tant, cada cop estan més a fons aquestes primeres clavegueres i han de fer, ja veieu, clavegueres amb un pendent doncs, brutal, des de la part, diguem, des del paviment on, fins on s'ha recrescut el carrer fins a aquestes clavegueres i fins i tot un element indicatiu molt important
és que a la muralla de finals del segle III encara s'obren aquestes embocadures, o sigui, les boques de desguàs per, diguem, evacuar tota aquesta xarxa d'aigües a la ciutat. Per tant, una preocupació també en aquestes fases perquè això encara existeixi. D'acord? Ja en el segle VI veiem, però, una desintegració una mica d'aquest sistema. Veiem que moltes clavegueres entren en desús, però encara se'n construeixen algunes de noves. I un clar exemple interessant és aquesta xarxa, o, perdoneu, aquest complex termal que s'ha associat amb la seu episcopal, que té una petita claveguera que ja veieu feta la seva tapadora amb gran quantitat de material reaprofitat. Això que els espolia, aquests diguem, elements, ja veieu pedestals onírifics i altres antics canalons de pedra que es reaprofiten, però aquesta voluntat encara de mantenir, en certa manera, aquesta xarxa doncs, de sanejament de la ciutat per determinats elements. No sabem si en aquesta fase encara es mantenien les clavegueres centrals, pensem que potser hi ha en algun punt no, i sabem d'algunes clavegueres que es construeixen en aquesta fase que anaven a abocar el seu contingut en pous negres també. Per tant, en aquesta fase doncs, ja més avançada, al segle VI, el manteniment sembla que ja no es manté d'una forma doncs, tan clara i molta de la xarxa doncs, de clavegueram està abandonada. Per tancar, i intentaré fer-ho una mica ràpid, volia fer-vos una panoràmica una mica d'aquests carrers de la ciutat, d'aquests carrers de Bàrquino. I hem dit doncs, que la Fundació va respondre a uns interessos i circumstàncies molt particulars i que es va, diguem, fundar doncs, com un centre administratiu important, molt petit, i ja hem vist doncs, que aquestes reduïdes dimensions de la colònia contrasten amb aquests grans carrers doncs, que també volien reforçar una mica aquest element escenogràfic. Sabem, i també a través d'evidències arqueològiques, que la xarxa viària es va implementar poc després doncs, de la fundació de la ciutat i adaptar d'aquests condicionants topogràfics que segurament no van requerir de tasques molt importants de condicionament. Penseu en una ciutat com Tàrraco, que tots hi heu estat, la ciutat diguem, on no es pot anar amb bicicleta, tots ho sabeu, és una ciutat absolutament amb un pendent brutal i que va requerir grans obres de terrassament per implementar aquesta xarxa viària. És possible que el cas de Bàrquino no fossin tan importants perquè és una zona relativament planejant. Tot i això, no tenim evidències, com us deia, de quines tasques, perquè els carrers d'època costal són els menys coneguts. Aquí teniu una mica el perfil i una mica aquest pendent que també ens ha ofert aquest Bàrquino 3D, que ens permet doncs, veure una mica aquesta topografia de la ciutat. Sabem també que des d'aquest primer moment, ja segurament discorrent pels carrers, vam tenir doncs, un sistema d'aprovisionament amb aqüeducte, amb un sistema d'aigua corrent molt desconegut i claríssimament una xarxa de clavegueram ja des d'aquesta primera fase. Com us he dit, dos elements que van sempre intrínsecament lligats. Molta aigua, per tant, necessitat d'aquest sanejament. Hem vist com eren aquests carrers, uns primers carrers doncs, pavimentats amb terres i una de les qüestions importants de la ciutat és una ciutat petita que té un fort creixement econòmic industrial al llarg del segle II i també primera meitat del III i un fenomen doncs, freqüent en aquesta ciutat és l'ocupació d'aquests carrers, sobretot del carrer perimetral, de l'intervalum, per estructures, moltes vegades públiques, ho veiem en el cas, per exemple, d'aquesta doncs, zona de la plaça del Rei, s'hi construeix una escala d'accés al pas de guàrdia, la veieu aquí, i un cos, el pas superior, perdoneu, de la muralla, i un cos de guàrdia, per tant, de defensa, també ocupant aquest intervàlum, i això segurament té a veure amb aquest potent creixement de la ciutat, una ciutat molt petita que necessita espai, i per tant, el primer que sacrifiquen, diguem, amb estructures públiques, però també a vegades privades, és aquest carrer perimetral de la ciutat, segurament amb permís del govern municipal i supervisat per la ciutat. D'acord? Ja hem dit que la xarxa de clavegueram es manté i evoluciona al llarg del temps, també es va mantenint en molt bon estat fins almenys aquest segle V i VI, com hem dit,
i ho tenim evidenciat doncs, amb la refacció d'aquestes clavegueres centrals i la construcció constant de clavegueres que van a desguassar elles. També ho hem vist amb el manteniment òptim dels nivells de pavimentació i amb aquestes 6 repavimentacions o aquesta freqüència de 6 pavimentacions cada 50 anys que tenim almenys en el carrer que coneixem més bé arqueològicament i que segurament seria una tònica per la resta de la ciutat. Això es manté excepcionalment a Barkin, almenys fins al segle III i el IV. En aquesta fase és quan es construeix, en aquest segle III, finals, la nova muralla i comença a consolidar-se i a néixer la ciutat cristiana. Al voltant d'aquesta plaça del Rei comencen a néixer els primers edificis cristians que marcaran molt la situació de, diguem, i l'evolució també dels carrers una mica d'aquestes ciutats. Això es va configurant entre els segles III, IV, i sobretot més d'una forma més clara al segle VI, en aquesta zona del quadrant nord-oest de la ciutat que us comentava abans. El clavegueram es manté amb aquestes estratègies que hi hem comentat al llarg dels segles III i IV, però, en canvi, baixen en picat, com dèiem, la freqüència de repavimentacions a partir d'aquesta època i es fan molt menys freqüents. Segurament també té a veure amb la desconfiguració, diguem, del govern municipal de la ciutat romana i l'ascens d'un nou poder que serà l'eclesiàstic i sobretot el visigot a partir d'aquestes dates més avançades del segle VI. Eren un, diguem que l'estructura i el manteniment de certs espais potser no era una preocupació tan intensa per aquests nous poders com sí que ho havien sigut per la fase doncs, romana, d'acord? En aquest sentit. Sí que veiem a partir d'aquesta fase també, d'aquestes fases més avançades, sobretot a partir del segle III i IV, però molt intensament el V i VI, com alguns d'aquests carrers ja són ocupats més massivament. És a dir, construccions privades ocupen diversos trams de carrer. Industrials, per exemple, no n'hem parlat gaire, però també segur que coneixeu la indústria del vi o aquest celler del vi que es construeix aquí sota la plaça del Rei, ocupa també part d'aquest intervàlum. On aquella indústria de salaons que hem parlat, doncs, que tenia un pòrtic, el que fa, si us fixeu, en aquesta zona d'aquí, és posar una paret i apropiar-se de part d'aquest pòrtic com a part de les seves pròpies instal·lacions. Per tant, novament, això que dèiem, que a través dels carrers entreveiem què li està passant a la ciutat. Què passa? Que es donen permisos especials d'un govern que ja no està especialment, diguem, en els seus millors moments per fer aquestes ocupacions, o és que es fan i el govern ja no les pot prohibir en aquestes fases de tercer i quart? La fase potser més clara, ho tenim, perdoneu, també en zones domèstiques, aquestes ocupacions del viari. Aquí teniu doncs, la Domus del Bisbe Caçador, que el que fa és ocupar part del carrer que diguem que flanquejava amb ella i construeix un part dels seus banys, part de les termes privades ocupant aquest carrer, d'acord? Però potser l'evidència més clara és en la zona del complex episcopal. Totes les vies que marcaven aquest quadrant doncs, nord de la ciutat són absorbides progressivament per aquest complex episcopal que va creixent doncs, al llarg del segle V i finalment es consolida, com el veieu en aquesta planta, en el segle VI. Absorbint-les. Aquí ja no pensem de si permís o no del govern, perquè ells eren el govern i eren el poder d'aquest moment. Per tant, la llibertat doncs, de fer el que volguéssim amb la ciutat queda clara. És interessant, però, que si ens fixem una mica en aquesta organització del complex, veiem com les antigues vies, tot i estar privatitzades, incorporades en aquest espai que no era accessible per tothom, encara mantenen, en certa manera, la seva funció com a espais de connexió i de viabilitat. Si us fixeu, aquest passatge que connectava la residència doncs, del Comes Civitatis, d'aquest nou poder visigot de la ciutat, es conserva com un passatge que connecta la seva residència amb el cos de guàrdia del moment. O aquell antic cardo que vèiem,
d'aquí de la ciutat s'ha convertit en un passatge porticat que connecta el Palau Episcopal i la Basílica d'aquest complex. Per tant, una certa continuïtat d'usos, fins i tot en aquestes fases avançades. Amb aquestes ocupacions, en el fons, el que veiem és que es va desarticulant d'aquesta manera la xarxa viària, no només per ocupacions, sinó també a partir del segle VI, amb abandonament de certes zones de la ciutat i de certs carrers. Per exemple, aquest antic tros de l'Intervalum del carrer Vinyó que vèiem, sabem que s'abandona juntament amb la Domus. Tenim aquests potents nivells de pintures murals abocats a sobre dels paviments de carrer, per tant, abandonat. I ja us podeu imaginar d'on venen aquestes pintures murals, d'aquesta casa enderrocada. I també aquest altre cardo, perdoneu, de la zona de l'Ajuntament, que també trobem nivells de runa ocupant. Per tant, ja veieu que el segle VI marca una mica un canvi també en l'evolució de la ciutat, en l'estructura dels seus carrers i del seu urbanisme, perquè juntament amb l'abandonament d'alguns carrers sembla que també la xarxa de clavegueram ja deixa de ser, diguem, deixa d'estar en ús. Doncs fins aquí aquest recorregut pels carrers de Barquino. Espero que us hagi interessat i moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, crec que tots sabem una mica o bastant més de com s'articulava la ciutat romana i de com funcionaven els carrers gràcies a aquesta magistral conferència que ens ha fet la Núria. Obrim torn de preguntes, si algú vol fer. Bona nit. Moltes gràcies per la seva conferència tan il·lustrada. A veure, a mi m'ha sorprès una cosa. Com sabeu tan exactament la reparació dels carrers cada 50 anys? Per estratigrafia o per un altre mètode? Sobretot estratigrafia, sí, i pels materials. Per això, des del principi us he remarcat que per aquest estudi era tan important tenir estratigrafia. I en el cas de Barquino ja us he comentat que he extrapolat essencialment amb les excavacions que es van fer als anys 90 a la zona de, i als 2000, a la zona de l'Intervalum, que ens ha permès donar aquestes 35 pavimentacions i cadascuna d'elles amb el material ceràmic, que moltes vegades, si dona un paquet considerable de materials, podem precisar monedes també, però sobretot a través de datacions estratigràfiques a partir del material ceràmic. Sí, són aproximades sempre, evidentment, però sí, sí, és a través d'aquestes dades. De fet, altres tipus de datació, a vegades més científiques, no?, que ens diuen, de carboni 14 i d'altres coses, no ens poden donar aquest nivell de precisió, però estudiant conjunts de materials ceràmics importants i amb molta quantitat, sí que moltes vegades podem arribar a precisar franges de 20, 30, 40 anys. Sí, sí, sí. Sí. Cova Gran, diríem, de l'inici del segle I, o part d'aquest clavegueram, què vol dir? Que sobreposa una altra de l'època, diríem? No, perquè l'aigua, diríem... Sí, és una gran... Sí. A veure, diguem que el manteniment constant de tots els trams es manté, el cas de Barquino, almenys fins al segle V. Això ho veiem gaire en molts d'aquestes clavegueres. De fet, us he comentat que en la d'aquí d'un dels cardiners que es troba aquí baix a la plaça del Rei, tenim fins i tot la refacció d'un tram de mur. Per tant, es manté en una data molt avançada. Què passa després? Doncs, moltes vegades, alguns d'aquestes clavegueres funcionen perquè continuen funcionant, perquè hi continua passant aigua i s'endú els residus i algunes funcionen gairebé d'una forma natural. De fet, sabem del complex episcopal, almenys del segle V, que encara va buscar els antics col·lectors d'aquells cardos que absorbeix i d'aquells carrers que absorbeix. Per tant, no crec que es fes molt manteniment, però aquestes clavegueres continuaven funcionant. Com a rieres podien, llavors? Sí, bueno... Subterrànies, però subterrànies, sí. Però si
no hi ha, diguem, esfondrament de la tapadora, no hi entren molts residus i continua circulant aigua, que segurament, si tenim aqueducte, doncs segurament hi continua circulant, a vegades es mantenen gairebé d'una manera natural. Després, segur que molts d'altres s'abandonen. I com ho feien en aquells moments, entremig, no ho sabem. Sí que sabem, no pel cas de Barquino, però en altres casos, que comencen a aparèixer molts pous negres, també en aquestes ciutats una mica més avançades. El cas de Barquino ho tenim puntualment a partir del segle VI. Per tant, funcionava d'una forma molt deficient. És interessant veure en algunes ciutats que, per exemple, València, que és un altre cas doncs, que conec força bé, la València romana, que València pateix una destrucció molt important al segle III-IV i després es recupera. I amb aquesta destrucció fa que moltes clavegueres deixin de, diguem, s'inutilitzin. Què fan? Doncs els llocs que després de la recuperació urbana cap al segle V-VI ocupen, obren de nou els canals, en fan de nous i fan xarxes concretes, de zones concretes, per evacuar els espais que encara ocupen. Els que tenen abandonats i que no s'ocupen d'una manera més secundària, aquells canals queden abandonats. Diguem que la xarxa complexa de clavegueram en aquestes fases on hi ha manteniment constant és una xarxa, diguem, unitària, jerarquitzada, que funciona bé. A partir d'aquestes fases veiem que es combina a vegades continuïtat fortuïta, manteniment, perquè en el cas de Barquino sí que el tenim, i refacció d'alguns casos. Però de fet, això seria per, no se sap si és per una crisi, diríem, econòmica. En el cas de... Perquè si, de fet, en el segle II estava perfectament estructurat, sí. Com pot ser que no ho aprofitessin o no ho mantinguessin? No? En el cas de Barquino, no està en una crisi, perquè crisi és una paraula a vegades complexa. No és tant, diguem, una ruptura, perquè tenim una ciutat doncs, que continua sempre en molt bon estat, fins i tot en dates molt avançades, i el poder episcopal, i a partir del segle V, quan hi ha una mica aquesta transició, sembla doncs, cap a aquest poder com a poder central de la ciutat, és una ciutat que sempre té una riquesa i una continuïtat, i el manteniment de la xarxa de clavegueram més o menys funcional ens indica això. Segurament també canvien les percepcions de la ciutat i els interessos del poder. Roma tenia, diguem, un sistema molt organitzat de quins eren els deures i les funcions també del govern municipal. I això ho tenim a través de legislació que els edils, o sigui, aquests responsables d'obres públiques de la ciutat, havien de mantenir la xarxa de clavegueram en ben estat, els carrers ben pavimentats. Per tant, quan desapareix aquesta infraestructura de govern i com Roma en tenia la ciutat, també jo penso que canvia l'ordre de prioritats. I segurament aquesta, diguem, aquestes obligacions de l'antic poder potser deixen de ser-hi. I clar, la plaça del rei es manté fantàstica a nivell de clavegueram perquè és on hi ha la seu del bisbe i la seu episcopal, per tant li interessa poder, doncs, evacuar les seves termes i tenir-la en bon estat, però segurament altres zones de la ciutat. El cas de Barquino, extrapolo en general, el cas de Barquino, la veritat és que el sistema es manté fins a una data molt avançada, almenys fins al segle VI no veiem una desintegració total. Però en moltes ciutats ho veiem molt abans i segurament té a veure una mica amb això també. Sí, sí. Gràcies. Felicitats, Núria, per aquest compendi viari. Gràcies. No? La meva pregunta és, no sé si té molt a veure, però ja que parlem de vies, podries dir alguna cosa? Si hi ha característiques similars o tècniques o freqüència de reparació en el cas de les vies del Àger barquironensis, digues-se de la necròpolis de les Drassanes o del Sant Antoni, no? Del Mercat. La veritat és que vaig traçar el límit de la muralla i aquí em vaig plantar i no vaig anar més enllà. Tot i que sí que segurament aquestes vies, i això no pel cas de Barquino, però el cas de Baeto, el que conec una miqueta més, es pot veure com les vies quan surten de la ciutat, i també ho podem veure, de fet, en el tram que coneixem d'aquestes vies sepulcrals, per exemple, que estaven pavimentades amb graves i terres compactades. La freqüència de pavimentacions no te la sé dir, però les tècniques constructives segurament també van ser molt similars, almenys per aquestes zones més, diguem, periurbanes, de les zones del voltant, això segur.
També és veritat que les vies, no, moltes vegades també estaven pavimentades d'aquesta manera, fins i tot les vies que van més enllà de la ciutat. Per tant, les tècniques constructives no devien distar gaire, en aquest sentit, perquè aquesta idea també de les vies interurbanes enllosades sí que és veritat que existeixen, però moltes vegades, i de fet això l'Isaac Moreno, doncs, que és un investigador, ell és enginyer però s'ha dedicat molt a vies, ho ha reafirmat molt, que també les vies anaven pavimentades a sobre d'aquestes lloses amb capes de graves, perquè afavorien també el trànsit, afavoreixen doncs, que l'animal s'agafi millor, una circulació més fluida. Per tant, segurament eren coincidents en molts casos, potser no en totes les vies. Pel cas de Barqui no ho he estudiat a fons, sí que conec alguns trams que les tècniques són molt similars, però en el cas de Badalona, que sí que en conec algunes més, també, sobretot per aquesta zona més periurbana. Sí, sí. Bé, si no hi ha més preguntes, jo en tinc una. Perfecte. No? I a moda de cloenda. M'he allargat una mica i això... No et preocupis. Ha anat en detriment del debat. Una curiositat és, com una ciutat tan petita com Barqui, no? Que era una ciutat petita de província, no era res representatiu, té uns carrers tan amples, perquè un carrer de 9 metres, 9 metres i mig, són unes mides respectables sí. per una ciutat tan petita. És que hi havia algun pla o no ho hem pogut saber? Això no ho sabem. A mi sempre, jo ho he relacionat sempre una mica amb aquesta funció administrativa que té la ciutat com un centre econòmic molt potent. També té un fòrum molt sobredimensionat per una ciutat tan gran. No? Bé, el fòrum també està molt discutit, la forma i les mides, però bé, de totes maneres seria un fòrum molt gran. I penso que té a veure amb aquesta funció administrativa. Les vies eren un element escenogràfic, claríssimament. I això ho veiem en molts casos de ciutat. Moltes vegades eren, per exemple, un espai evergètic, o sigui, diguem, prohoms de la ciutat pagaven a les pavimentacions de les vies. Per tant, eren un lloc també d'escenogràfic i de representar una mica la potència i la importància de la ciutat. Jo penso que té a veure sobretot amb això, amb aquest factor. Més que amb viabilitat o altres elements, perquè ciutats molt dinàmiques i molt, diguem, que tenen una vida econòmica molt potent, i Cartago no és un bon exemple, té vies molt més petites. El que sempre m'ha encuriosit és el fet que no tingués carrers enllosats, perquè, diguem, tot és el pack, no? De porticats, enllosats i grans vies, i en aquest cas de Barqui no era així, però bé, no sabrem mai una mica què hi havia al darrere, però aquest fet que tingués clavegueram pensat des de la primera fase, aqueducte, té molt a veure amb aquestes colònies augustals i ho veiem en molts casos. No em volia extendre més, però per exemple doncs, el cas de Mèrida és un cas molt, molt clar, que va amb tot el pack, no? Per el significat simbòlic que tenen també aquestes ciutats. Sí. Bé, doncs si no hi ha més preguntes, moltíssimes gràcies per venir. Amb l'acte d'avui tanquem el programa CRET, com us he dit abans, de setembre a gener. D'aquí 15 dies comencem amb un nou diàleg al programa de febrer a juny, que ja el podreu trobar a la web en breu. Moltíssimes gràcies.